17 dones creadores i molt d'art, els dos elements que han omplert la plaça de Bunyola. I en aquest cas hi ha diferents disciplines. Tenim des de artistes que treballen l'aquarel·la, artistes que treballen l'esgravat o la serigrafia, el collage, la fotografia, la pintura... Per tant, crec que és una mostra molt variada. Un mercat d'art que forma part de la primera edició del Festival d'Estiu amb veu de dona, amb un objectiu clar. Des d'un principi s'ha volgut fer una visibilització de la dona i fer una cultura segura. Una trobada que per a les artistes és molt important per mostrar la seva obra triada especialment per a l'ocasió. Hi ha diverses sèries, per exemple, una que és amb tintes molt semblant a l'aquarel·la. Aquestes són, fa referència a records de l'estiu, no? On els records estan velats i es deixen en blanc, en fons que és més, amb un sentit més simbòlic. Per altra banda, hi ha una altra línia on un fil daurat representa sa vida. Però també per poder crear moments i converses amb els clients. M'agrada molt bé també conèixer l'opinió directa de la gent que ho ve a veure. El que agrada, el que no agrada, com ho veuen els altres, perquè sempre a través de les galeries no teníem aquest tracte directe. I per als visitants, una bona manera de passar una tarda diferent. És la primera vegada que fan una experiència així a Bunyola i han dit, no a mi. Se ve muy, muy variado y muy así interesante, la verdad que sí. El pròxim Mercat d'Art tindrà lloc el 25 de setembre a Esporles, on a més es realitzaran tallers de creació artística, pintura en directe, entre altres activitats. Gracias.